Catalans i aragonesos foren el llevat primigeni del País Valencià. D'Aragó i del Principat va marxar el gros dels repobladors. En aquesta duplicitat de procedència s'ha trobat la raó del bilingüisme actual del valencià. La distribució geogràfica de les llengües va presumir la natura dels colonitzadors de cada comarca. L'Alt Millars, la Vall de Sogorb, el Serrans, la Foia de Bunyol, la Canal de Navarrés, que avui parlen castellà aragonès, van tenir una aportació aragonesa predominant, si no exclusiva, en el repoblament inicial. En els ports de Morella, el Maestrat, tota la faixa marítima i algunes parts més interiors, com el Camp de Llíria, el Pla de Quart, la Costera, la Vall d'Aldaira, les Serres d'Alcoi i la Foia de Xixona, van rebre coloms del Principat i són idiomàticament catalans. I així començava a dibuixar-se la fisionomia més vistent del país, almenys fins a la primera frontera meridional, fixada pel Tractat d'Almirra del 1244 en la línia Busol-Diar. Dualitat catalano-aragonesa, en establir-se, havia d'afegir al mestissatge una altra desconveniència, frustrar potencialment la millor unitat possible de la regió. D'altra banda, les comarques aragonesiades s'establien en general sota un règim de feudalisme, per contrast amb les catalanes, on l'organització va tenir un fonament més aviat burgès, i aquesta discrepància social hagué de produir més conseqüències inquietants.